La ciutat de Vic ho té tot a punt per acollir un any més les festes de Sant Miquel dels Sants. Del 27 de juny al 7 de juliol, tant petits com grans, podran gaudir d'una programació amb més de 80 activitats, entre les quals destaquen els ja tradicionals actes, com la Diada de Sant Miquel, amb el seguici de la Festa Major, i les danses tradicionals, com el Ball de l'Àliga, la dansa biguetana de l'Espígol i el Ball de Gegants. Tal com va explicar l'alcaldessa de Vic, Anna R., a la revista Freqüència de Canal Taronja, Osona i Moianès d'aquest mes, s'està vetllant perquè aquest seguici sigui reconegut com a festa patrimonial d'interès nacional. Com ja és tradició també, les tres colles de Vic, els negres, els verds i els vermells, s'enfrontaran el dissabte 29 de juny pels carrers de la ciutat. Una de les novetats d'enguany és la presentació del documental Operació Globus, projecte guanyador de la beca Ciutat de Vic a la Creació Artística 2017. Serà el dijous dia 27 de juny a la plaça Major i el documental està dirigit per la biguetana Ariadna Seuba. L'autor del cartell de la Festa Major ha estat el valencià Juan Diego Ingelmo, escollit a través d'un concurs. I des de l'Ajuntament també es continua treballant per gaudir d'una Festa Major sense agressions sexistes.